Tal dia com avui van néixer aquests artistes. Claudi Lorenzala i Sugranyes, 1816, Barcelona. Pintor, referent del romanticisme medievalista que va reivindicar les glòries catalanes. Aristides Maillol, 1861, Banyuls de la Marenda. Escultor, celebrà el cos femení i influí decisivament en el noucentisme. Pau Roig i Cisa, 1879, Premià de Mar. Pintor i gravador. Mestre de l'aiguafort i de les tècniques a l'oli i d'aquarel·la. Eduard Flor i Guitart, 1881, Badalona. Pintor, retratista, naturalista. Pietat Fornesa i Albinyà, 1915, Lleida. Pintora i il·lustradora. Va captar amb frescor paisatges i objectes quotidians. Pere Català i Roca, 1923, Valls. Fotògraf i escriptor. Documentar castells i castellers i impulsar vincles amb l'Alguer.